volem fer-te algunes recomanacions i donar-te informació sobre el coronavirus. Has viatjat recentment a alguna de les zones de risc? La Xina, Corea del Sud, l'Iran, el Japó, Singapur o nord d'Itàlia? Si has estat allí o has estat en contacte estret amb algun cas positiu i tens qualsevol dubte sobre el teu estat de salut, telefona al 900-300-555. Si et trobes bé, fes vida normal amb la teua família i amics. És molt important que tingues especial cura amb la higiene. Llava't les mans amb freqüència. Cobrir-te el nas i boca en esternudar o tossir. També és recomanable fer-ho sobre un mocador d'un sol ús o sobre el colze. I si per contra tens tos, febre o sensació de falta d'aire, la nostra recomanació és que romangues en el teu domicili i evites els contactes estrets. A més, posa't en contacte amb nosaltres a través del telèfon gratuït 900-300-555 per a poder valorar la teua situació. Estem al teu costat en tot moment. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.